De vegades, quan coneixem una persona per primera vegada, tot d'una la catalogam d'un tipus determinat. Així que ves per on jo m'he equivocat, jo. Te vaig prometre que tornaria tot d'una, que anava a cercar les meves coses i viuria amb tu. Tu ja ho sabies que no tornaries quan vas pujar en aquell taxi. A mi ja ningú me coneix, d'acord? Perdona, jo puc ser una bèstia ja. Perdona, tinc mal sol. Deixa'm fora! Una dona me tracta tan bé i és tan amable com tu. I jo que guany 2.000 euros cada mes. Perquè no li puc fer un regal. Saps què, idò? Me sobré la teva esquerra perquè així entre tu i jo tot resulti a ser al revés. Elles són col·legis! Anava vostè, senyor Max. No, senyor Ricard. No, senyor Aleix. Va, anem a casa. No. Què? Tu, avui a casa meva, no hi entres. Ei, qui te pega, tu, ara? És el teu càstig. Tot això i jo, evidentment, destorb en aquesta colla. Tota sa vida s'han pagaït d'això. Aquí tens el teu destí. No, digueu com ho pots, però creu que no, com creu? Is there anyone at home? Come on, now. Don't believe it's working. És que no hi ha cap casa a la muntanya. Sí que és. Sí que és, escolta.